A finals del segle XIX i principis del XX, quan encara no hi havia rellotges de mà, aquest marcava l'hora oficial de Barcelona. L'hora oficial s'obtenia per mitjans astronòmics eh? i hi havia un telescopi meridià que quan donava un estel passava per davant del telescopi i se sabia l'hora. Se situa a la seu central de la Reial Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona, a la Rambla. Amb 250 anys de vida, l'Acadèmia ha desenvolupat una important tasca de divulgació científica i artística. Creada el 1764, transmetia a la societat catalana les novetats científiques i tecnològiques del moment, alhora que també realitzava recerca pròpia. Es pot dir que tot eh, aquell progrés que hi ha hagut a Barcelona eh, hi ha hagut a darrere o l'acadèmia algun acadèmic. La telegrafia, l'enllumenat, eh, la meteorologia, els treballs d'astronomia, totes aquestes coses sempre hi ha hagut un acadèmic del darrere. Han estat molts els científics reconeguts que han passat per l'acadèmia, com Einstein, que va realitzar una conferència en aquesta sala l'any 1923. Sembla que llavors hi havia poca gent que l'entengués, eh? perquè la relativitat era una cosa relativament nova i ja també era molt controvertida, però hi havia uns quants acadèmics que sí que l'entenien. I en aquest viatge a Barcelona ell va estar aquí. Les parets d'aquest edifici també custodien l'arxiu i biblioteca de l'Acadèmia amb un fons de prop de 150.000 volums. A dalt de tot de l'edifici s'hi alcen aquestes dues torres on s'hi va voler instal·lar un observatori, la contaminació lumínica, però, feia inviable realitzar l'observació astronòmica des de la Rambla i per això l'any 1904 es va construir l'Observatori Fabra. Dos segles i mig després, l'Acadèmia continua estudiant el cel des de l'Observatori i treballa per conservar l'important llegat històric que s'amaga darrere aquestes portes.